Y a continuación, por el Grupo Parlamentario del Partido Popular Catalán, tiene la palabra el señor José Antonio Coto. Muchas gracias, señor presidente. Agrair en primer lloc al conseller la seva presència avui a la Comissió d'Empresa i Ocupació, tot i que aquesta compareixença arriba 2 mesos més tard de quan va ser vostè nomenat conseller. Per tant, comença amb mal peu en aquesta comissió, atès que fa 2 mesos que va ser nomenat conseller i avui ve a comparèixer. Tenint en compte que l'atur és el principal problema de Catalunya, potser per vostè no ho és de la magnitud que ho té la majoria de la gent a Catalunya. Aquí hem vist 2 intervencions, la del senyor Puig i la del senyor Amorós. No sé qui és realment el conseller de debò, si el senyor Puig o el senyor Amorós. Jo crec, senyor Amorós, que vostè el que hauria de fer és sentar-se al costat del senyor Puig i no davant del senyor Puig, perquè vostè està fent de conseller a l'ombra i jo l'invito a que, si està tan preocupat per l'atur, faci de conseller oficial i no a l'ombra i, per tant, prengui les mesures que sembla que vostè, a dia d'avui, determinen el govern de Catalunya. El senyor Mas o el senyor Junqueras, en la formació del govern, sembla ser que el que volien segur és que vostè, senyor Puig, no continués en el Departament d'Interior. Per tant, dona la sensació que el que ha fet el senyor Mas o el senyor Junqueras és buscar-li una ubicació a vostè, convertint el Departament d'Empresa i Ocupació, que no és poc, en el calaix desastre on posar en el senyor Puig. Fixi's, senyor Puig, dels 7 consellers que han repetit respecte a l'últim govern de la Generalitat de Catalunya, vostè és l'únic a qui l'han canviat de departament, amb la qual cosa no crec que l'hagin canviat com a premi per la seva gran gestió al front del Departament d'Interior. Per això li pregunto, senyor Puig, el seu model de gestió empresa i ocupació serà el model de gestió que vostè va aplicar en el Departament d'Interior? Senyor Puig, vostè ha parlat que aquest govern és un govern de continuïtat amb l'anterior. Pensa reduir l'atur en els propers 24 mesos, d'acord amb el compromís que va assumir l'anterior conseller d'Empresa i Ocupació i company seu de conseller executiu fins fa 2 mesos, de reduir l'atur en un 50% en 4 anys? Com el senyor Mas va adelantar eleccions 2 anys, després de 20 mesos de govern, ara queden 24 mesos, que és el termini que li queda per complir o no el compromís que va assumir el seu antecessor i company amb vostè del Consell Executiu fins fa 2 mesos. Senyor conseller, vostè parla de predisposició per part, que vol mantenir predisposició amb totes les forces polítiques de diàleg. Per tant, li emplaço que aquest diàleg el porti verdaderament i no simplement es representi un diàleg només amb el conseller a l'ombra, mal anomenat cap de l'oposició, el senyor Junqueras o el senyor Amorós, envers Esquerra Republicana. Senyor Puig, li dic amb tota franquesa, vostè no és el conseller que li convé a les empreses i treballadors de Catalunya. Vostè és un conseller més pendent de separar Catalunya de la resta d'Espanya i de la Unió Europea que no pas de treballar per donar estabilitat, confiança i seguretat jurídica a les empreses a Catalunya. I hem de recordar que sota les empreses hi ha treballadors. Senyor conseller, les empreses necessiten estabilitat, les empreses necessiten confiança, les empreses necessiten seguretat jurídica i vostè, amb els seus plantejaments separatistes, el que no genera és ni estabilitat, ni confiança, ni seguretat jurídica. Senyor Puig, creu que les empreses catalanes el que volen és un govern de Convergència i Unió que s'ha llançat en els versos d'Esquerra Republicana de Catalunya? Creu que les receptes del tripartit del qual ERC era la peça fonamental és el que li convé ara a Catalunya? Senyor conseller, quina opinió creu que li mereix a les empreses i inversors que vulguin venir a invertir a Catalunya que l'acord ERC-CIU estableixi un impost sobre les llaunes de Coca-Cola, un impost sobre els avions o un impost sobre els dipòsits d'estalvi de la gent? Creu que totes aquestes mesures ajudaran a disposar de més inversió i que les empreses a Catalunya se sentin més còmodes? Senyor conseller, quina és la seva veritable prioritat al front del Departament d'Empresa i Ocupació? Li pregunto això perquè no havien passat ni 2 setmanes del seu nomenament que vostè ja estava iniciant els tràmits per multar a una empresa perquè el seu cartell exterior posava muebles i no mobles. I aquí li ensenyo l'acte, senyor conseller. L'acte del 10 de gener de 2013, a les 12:05, com el seu departament inicia els tràmits per multar a una empresa perquè el seu cartell exterior posa muebles i no mobles.
És aquest el seu model d'atracció d'inversions, de generació de confiança i de generació de seguretat jurídica? Buscar si una empresa al seu cartell posa muebles i no mobles? Això és el que demostra, senyor Puig, sense ànim d'ofendre'l, és que vostè és un talibà del separatisme. Deu ser que com vostè ja no mana sobre els antiavalots, ara s'ha buscat un escamot perseguidor de rètols, el qual és prou lamentable tenint en compte la situació econòmica i de crisi que pateix Catalunya. Senyor conseller, Catalunya està perdent competitivitat en relació a la mitjana espanyola. La inflació aquí és del 3,3%, mentre la mitjana espanyola és del 2,6%. Catalunya està a prop, com li recordava el seu conseller a l'ombra, el senyor Amorós, Catalunya està a prop del 1 milió d'aturats. Comunitats autònomes com Madrid, Aragó, Cantàbria o La Rioja, que comparteixen model de finançament amb Catalunya, per cert, un model de finançament que va ser avalat i votat favorablement pels seus socis de govern Esquerra Republicana de Catalunya, tenen taxes d'atur entre 4 i 5 punts percentuals inferiors a Catalunya. Senyor Puig, Catalunya també es troba en altes taxes de sobrequalificació, és a dir, persones que estan treballant en llocs que requereixen molta menys qualificació de la que tenen aquests treballadors. Això en aquestes persones genera insatisfacció personal, menors salaris i també genera pel conjunt de la societat, pel conjunt de Catalunya, una pèrdua de potencial agregat de la nostra economia. D'això, senyor conseller, ni una sola paraula a la seva extensa intervenció. Senyor Puig, l'atur juvenil continua sent un llast per a la nostra economia. Per això li pregunto, comparteix les paraules del seu antecessor que els joves, per trobar treball, han de marxar a Londres a servir cafès? Ho comparteix en aquesta voluntat seva d'un govern de continuïtat? Senyor Puig, vostè porta 2 mesos de conseller d'Empresa i Ocupació. Hem conegut el cas de Nissan, positiu, com també hem conegut com el govern d'Espanya manté el plan PIBE de suport a l'automòbil. Casualment o no, hores després de la decisió del Consell de Ministres de mantenir el plan PIBE, es va conèixer la decisió de Nissan. Però també hem conegut altres situacions, com la de Derbi, com la de General Electric i altres empreses que marxen de Catalunya, que redueixen plantilla a Catalunya i que desinverteixen a Catalunya. Per això, conseller, li pregunto, què ha fet vostè en aquests 2 mesos que porta com a conseller? Ahir el seu company de federació, el senyor Duran, li exigia mesures amb molta duresa al president Rajoy sobre ocupació en el debat sobre l'estat de la nació, que per cert demà el Consell de Ministres aprovarà un paquet de mesures per afavorir l'emprenedoria i la creació d'ocupació al conjunt d'Espanya. Doncs bé, això mateix que li exigia el senyor Duran amb duresa i amb fermesa en el senyor Rajoy, sembla ser que s'oblida d'exigir-los a vostès. Per exemple, un pla de xoc contra l'atur. Vostès ni el tenen, ni l'han pensat, ni sembla ser que el vulguin fer. El que sí sabem és que vostè vol fer una llei d'emprenedoria, i espero que aquesta llei d'emprenedoria no sigui la d'Esquerra Republicana de Catalunya, que vostè, que era diputat la legislatura passada, amb el seu vot hi va votar contràriament. Per això, senyor conseller, tal com li deia el senyor Luna, a l'últim ple del Parlament, no es llenci en els braços de l'acord ERC-CIU i en lloc de fer la llei que vol Esquerra Republicana de Catalunya, accepti una ponència de llei de tots els partits en referència a l'emprenedoria. Per tal que no acabem tenint una llei contrària en el que necessiten les pimes, els autònoms i els emprenedors catalans. Senyor conseller, al Partit Popular Català li emplacem a no quedar-se passiu, a no dedicar-se tant si és de dia com de nit, com ha fet en la seva intervenció, a culpar de tot a Madrid. Així els hi va anar amb aquesta estratègia de culpar de tot a tothom, excepte vostès, de tot el que succeeix. Menys 12 diputats. I optant i necessitant avui llançar-se en els braços d'Esquerra Republicana de Catalunya, aquells, Esquerra Republicana de Catalunya, que en 2 ocasions van impedir que vostès poguessin governar la Generalitat, tot i tenir més diputats que cap altra força política. Per això, senyor conseller, abandoni la passivitat dels últims 2 anys. Vostè era membre d'aquell Consell Executiu. Abandoni la passivitat dels últims 2 mesos com a conseller d'Empresa i Ocupació i impulsi mesures. Reformi el Servei d'Ocupació de Catalunya. Avui, Infojobs, Randstad, Page Personnel són més útils pels aturats catalans que no pas el Servei d'Ocupació de Catalunya.
Senyor conseller, com ja li he dit, realitzi una llei d'emprenedoria, no la llei d'Esquerra Republicana de Catalunya, sinó una llei que afavoreixi els emprenedors, els autònoms i les pimes catalans. Impulsi un pla renove de maquinària industrial. Treballi perquè hi hagi una llei de morositat catalana per evitar impagaments en el sector privat i del sector privat amb el sector públic. Impulsi un pla renove del sector del moble. Abandoni les multes lingüístiques, com hem vist, que vostè ha fet, i això sí que ha estat diligent, just a l'iniciar la seva etapa com a conseller d'Empresa. I destini, senyor conseller... Vaig concloent, senyor diputat. Vaig acabant, senyor president. I destini, senyor conseller, els esforços a combatre l'atur, a afavorir el creixement econòmic i evitar impostos estrafalaris com és els que han pactat vostès en l'acord ERC-CIU que perjudiquen enormement l'activitat econòmica. I miri, senyor conseller, el mes de setembre el seu govern, que vostè era membre, el senyor president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, sortien a bombo i plateret a presentar el projecte Barcelona World. Ni una paraula. Vostè ha intervingut durant gairebé 45 minuts i no ha dit una sola paraula de Barcelona World, que era teòricament el gran projecte substitut d'Eurovegas, després d'haver-ho perdut, que salvaria el turisme i que ens faria una economia turística a nivell mundial. Doncs fixi's, ni una sola paraula. Això demostra que vostès diuen una cosa i després fan la contrària. I miri, vostè ha fet una cosa que realment és sorprenent. Vostè ha proposat avui un canvi de la Constitució des del Parlament de Catalunya com a conseller d'Empresa. Vostè ha proposat que es canviï l'article 149.22 respecte a l'energia i les competències estatals en matèria energètica. Per tant, li emplaço, senyor conseller, que es dediqui a les seves competències, que és pel que l'han elegit conseller i pel marc per l'ordenament jurídic que vostè s'empara, i no es dediqui a intentar desviar l'atenció posant les culpes i intentant trobar culpables a la seva, dels últims 2 anys, i estic convençut, vist els seus 2 mesos com a conseller, incompetència manifesta. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Moltes gràcies, senyor diputat.